el millor de cada casa. L'altra ràdio a l'escola. Tot seguit, escoltareu l'adaptació radiofònica del text guanyador del primer premi de la categoria d'Educació Secundària Obligatòria del Càstig 2012, el concurs de microrelats d'intriga relacionats amb les tecnologies de la informació i la comunicació, convocat pel programa L'Altra Ràdio de Ràdio 4, el Departament d'Ensenyament i la Mandarina de Newton. Els seus autors són Débora Ramírez, Félix Guijarro, Soraya Alcayada, Areli Fernández, Cristian Ruiz, Daniel Lenoir, Juan Salguero, del grup de segon ESO de lectura de l'Institut Joan Miró de l'Hospitalet de Llobregat. La professora responsable és Meritxell Monsonís. Aquest microrelat d'intriga porta per títol Sense cobertura. M'agrada conduir de nit, quan hi ha pocs cotxes a la carretera. He quedat amb el Cristian a la cabana de la muntanya. He decidit que hi aniré pel túnel que travessa la serralada. No té cobertura, deu ser dins de la cabana. Li deixaré un missatge de veu. La motorista avança un camió i accelera fins a posar la motocicleta a tot gas. Nota el vent gèlid que li penetra pels guants i el casc. Els fars il·luminen la boca fosca del túnel. La dona s'ajup contra el manillar i s'endinsa a la foscor del forat. Sent el motor com un tro. De sobte, l'asfalt comença a moure sota la moto. Tremola, s'esquerda. La dona perd el control de la motocicleta. Els llums taronges del túnel d'emergència pampalluguegen i s'apaguen. La motorista frena. Les rodes derrapen. La dona va contra la paret negra, rebota, cau. Escolta el casc que frega contra l'asfalt i nota la roba que s'esquinza i la cremor dolorosa de la pell. La dona nota el pes de la moto sobre la cama. Intenta treure-se-la del damunt. No em puc moure, pesa molt. La llum de la motocicleta que té a sobre s'encén i s'apaga. Cada vegada és més feble. La dona es fica la mà a la butxaca de la caçadora i treu el mòbil. Tecleja el número d'emergència. No hi ha cobertura. La dona intenta de nou moure la moto. No puc, pesa massa. Noto una punxada a la cuixa, un dolor cada vegada més intens. La tinc sota el dipòsit de la moto i sento una olor de benzina que m'atordeix. Els fars de la moto s'han apagat. Amb el mòbil, la dona obre una aplicació, la llanterna, i la utilitza. Veig una mica de sang al braç. Cada vegada em cou més. La cama no la puc moure, em fa tant de mal. S'ha esgotat la bateria. La llum del telèfon s'afebleix. Tot és fosc. He perdut la noció del temps. Suposo que han passat uns quants minuts. Sento unes veus, com de ràdio mal sintonitzada. Crec que són tot imaginacions meves. Tot d'una s'encén un raig de llum que enfoca directament als ulls de la motorista. Estàs bé? T'has fet mal? Em fa mal la cama i tinc sang al braç, però crec que no m'he trencat res. Jo sóc el que conduïa el camió que t'ha avançat i també he quedat atrapat al túnel. Hi ha hagut un terratrèmol terrible. Ho han dit a més per la ràdio. El camioner treu la moto de sobre de la dona. L'ajuda a alçar-se. La cama li fa mal, però pot caminar. Els dos van fins a una de les parets mig destruïdes del túnel i comencen a treure pedres. Una mitja hora després, l'home i la dona han aconseguit fer un forat. Esgotats, surten fora del túnel. El cel està tot ple d'estrelles. Deixi'm el seu telèfon, si us plau. He de fer una trucada important. El camioner li allarga el seu mòbil. Cristian, hola, sóc jo. Hola, hola. Et truco des d'un altre mòbil. Tenia per tu, em pensava que t'havia passat alguna cosa. I tu, com estàs? M'ha salvat la vida el teu missatge de veu. No tenia cobertura a la cabana i he sortit per escoltar-lo. Llavors ha arribat el terratrèmol i la cabana s'ha esfondrat. Oh, Cristian, t'estimo tant. Jo també t'estimo, Laura.
Heu escoltat l'adaptació radiofònica de Sense cobertura, l'obra guanyadora del primer premi de la categoria d'Educació Secundària Obligatòria del Càstig 2012. El concurs de microrelats d'intriga relacionats amb les tecnologies de la informació i la comunicació, convocat per el programa L'Alta Ràdio de Ràdio 4, el Departament d'Ensenyament i la Mandarina de Newton. Sense cobertura és un microrelat d'intriga escrit per Débora Ramírez, Félix Guijarro, Soraya Alcayada, Areli Fernández, Cristian Ruiz, Daniel Lenoir, Joan Salguero, alumnes del grup de segon d'ESO de lectura de l'Institut Joan Miró de l'Hospitalet de Llobregat. La professora responsable és Meritxell Monsonís. En el paper de Laura, Irene Lapuente. com a camioner, Sintoniqui. com a Cristian, Jordi Costa. Com a narrador, Pitu Martínez. Muntatge musical i creació d'efectes sonors, Xavier Garcia.